benvinguts a l'aula del territori efervescent. I avui m'agradaria explicar-vos com obrir una ampolla de vi escumós d'una manera fàcil i que no ens suposi cap problema, ni cap inquietud, ni cap neguit quan et diuen «Oh, qui obre l'ampolla?» Doncs tranquil·lament diem «Jo l'obro» i amb aquestes claus que us donaré crec que us serà molt fàcil. Doncs som-hi! Avui tenim aquí, que jo crec que també és molt important, abans d'obrir una ampolla, d'explicar el producte que tenim, d'ensenyar-lo als nostres amics, convidats o qui tinguem compartint, dir, mira, que ara aniré a obrir una ampolla de vi especial. I en aquest cas obrirem un Recaredo, que és un corpinat, que s'anomena l'Infinit, que és un Brut Nature del 2023. És una informació molt fàcil de dir, però que ens trobem a l'etiqueta. No estic dient res estrany, però que això estem donant un valor al producte. I anem llavors per obrir l'ampolla. Agafem l'ampolla, la podem deixar sobre la taula per estar més còmodes i llavors el que sempre hem de vigilar que no ens surti aquest tap disparat. Per tant, sempre és com una mania ja de tenir el dit gros, sempre a sobre. I llavors aquí anem a buscar que la majoria d'ampolles tenen una llengüeta, aquí veiem la llengüeta, que aquesta llengüeta ens ajudarà a treure la càpsula. A mi m'agrada mantenir la càpsula a la part de sota. Llavors, obrim la llengüeta i això ens permetrà que ja hi treure el caputxó. Aquí en aquests moments no tinc el dit posat a sobre, però tampoc passa res perquè encara no hem tret el morrió, que per tant no anem bé i ja ho tenim. El que és la càpsula, això ho podem guardar en un raconet o ho posem a la butxaca, que jo normalment m'ho poso a la butxaca perquè no m'agrada que estigui a sobre de la taula. I llavors ja anem a procedir a l'acte d'obrir l'ampolla pròpiament. El que fem és posar el dit a sobre, sobretot perquè no s'escapi, i anem a donar les voltetes aquí al morrió per anar traient el morrió, aquí amb el filferro, que normalment sempre hi ha la discussió que si són 3 o són 6 voltes. Normalment són 3 voltes, el que passa que hem de fer 6 mitges voltes, que és la manera que s'ha fet. Jo ja quasi ho faig d'una manera, ja no conto perquè ja ho tinc de tantes ampolles que he obert, ja ho faig espontàniament. Llavors obrim, aquí tenim, però jo no trec mai el morrió, que és la part del filferro, i em deixo sempre el tap, perquè aquí podria sortir disparat. Llavors el que faig és agafar fort el tap amb el morrió, i llavors agafo l'ampolla. I normalment el que es tracta és d'agafar-la per la part de sota o de cap avall, no agafar-la d'aquí, perquè aquí costa una miqueta de fer força. I llavors jo que agafo, tinc la mà grossa, l'agafo l'ampolla per sota, i en comptes de moure la mà esquerra, que seria la que tinc el tap agafat, el que moc és la mà dreta, aquesta mà d'aquí, la moc, perquè així puc fer molta més força i em serà molt més fàcil d'obrir aquesta ampolla. Llavors ara, per obrir-la, començo a moure la mà dreta, es va veient com la vaig obrir, com movent la mà dreta aquesta, i ja em va sortint el tap. La vaig aguantant, perquè no em sortís disparat, i perquè la meva idea és que sigui una obertura molt i molt suau, que quasi no es faci ni soroll. Anem donant voltes, suaument, vaig aguantant el tap perquè no em surti disparat, i llavors ja quasi està a punt de sortir, l'he aguantat i he fet un soroll molt finet, molt finet, molt finet. I llavors aquí veurem el tap per veure si pot tenir ja gustos a tap, no em dóna sensació, però de totes maneres el que faig és com que en aquest cas l'he obert jo i sóc el que he triat el vi escumós, llavors el que me'n posaré una miqueta de res i miraré si té gust a tap o podria tenir alguna interferència. No té gust a tap, tasto una miqueta, està perfecte, i llavors ja em procedeixo a servir a tots els convidats que tinc, que els hi serviré una miqueta, ja els hi serviré a la copa. Servim així i no omplim fins dalt perquè aquí utilitzem una copa alta. Si omplíssim fins dalt, el que faria seria que se'ns escalfaria i també no tenim aquesta necessitat, que són unes copes bastant grans que servint fins aquí a la meitat ja hauria suficient. A vegades ens podem ajudar a tombar una miqueta la copa i fer-ho en dues fases, que també és una manera fàcil de servir, i així es marxa la bombolla i l'acabem. I llavors, per últim, que ja he servit les meves copes, he servit les copes dels meus dos convidats, jo que m'havia posat una miqueta, m'acabo d'omplir la meva copa
i llavors ja comparteixo amb tothom el producte. I com sempre, la màgia dels vins escumosos, dels caves, dels corpinats, dels diferents productes del nostre territori, el més bonic de tots és poder brindar i desitjar molta salut. Salut i bombolles!